El grup caní de recerca es crea a mitjans dels 70, Bombers fa una petita introducció amb gossos ja ensinistrats i porta parques principals de bombers. I llavors, un cop es jubilen aquests gossos, ja no torna a haver-hi una introducció de gossos, fins al 2007-2008, on comença ja un altre cop el grup caní de recerca amb una promoció interna on de bombers amb els seus propis gossos ja ensinistrats es presenten i formen el grup caní de recerca. Les necessitats que hi ha per crear el grup caní de recerca és donar una resposta més ràpida a tot el que són els serveis tant de grans àrees com col·lapses estructurals o allaus o gent que s'ha perdut en el medi, bàsicament donar una resposta més ràpida al servei. Els guies canins estan distribuïts per tot el que és el territori, llavors ells fan guàrdia al parc amb el seu propi gos i estan activables quan estan de guàrdia. Actualment són 7 professionals, 7 voluntaris i un responsable, que el responsable també és guia caní, és a dir, en total seríem 15. Per accedir al grup caní de recerca hi ha un examen teòric i hem acabat una prova pràctica que s'avalua el binomi guia-gos. L'activació del grup caní de recerca és normalment de la regió on tenen el servei. Es demana a sala central, que és d'on depenem, se demana l'activació d'un guia caní. Els bombers professionals, quan estan de guàrdia, a les seves guàrdies porten el gos al parc i estan operatius en tot moment de la seva guàrdia. I és des de sala central que activen el bomber de guàrdia. Llavors tenim els bombers voluntaris que s'activen per disponibilitat o per proximitat a la zona de la recerca. Els gossos són propietat del propi guia, el qual, al passar les proves d'accés, firma com un conveni amb els bombers de la Generalitat. La formació que tenim nosaltres és la que ens dona la Generalitat de Catalunya a través de l'Institut, encara que, com tots els bombers, personalment també se continuen formant de mode privat. El tant per cent d'èxit del grup caní no s'ha de mesurar com un tant per cent unitari, perquè en realitat a la recerca no va la unitat canina només, sinó que va una sèrie de gent a intentar localitzar la persona, ja sigui helicòpter, ja sigui grup de rescat de muntanya, i en realitat és gràcies a la informació i de tot el conjunt és l'èxit de localitzar. Moltes vegades el gos de rastre es tracta d'això, de donar informació, i el gos de venteig, si la zona on li donen a recercar està la persona, és un 90% que localitzarà.